Hola, el dijous ha vingut marcat altre cop per la inestabilitat. Fins i tot a punts del sector central del litoral hi ha hagut algun ruixat que anava acompanyat d'intensitat forta, i és que d'encara el divendres encara tindrem aquest aire fred en alçada que farà que creixin les nuvolades, sobretot durant la segona meitat del dia. Al matí un ambient força rúfol, s'obrien algunes clarianes, però ja al final del matí poden donar-se algunes precipitacions, sobretot al sector central del litoral, també del prelitoral, que aniran en augment durant la tarda, també a punts de muntanya de l'interior, on creixeran amb força altre cop les nuvolades. En aquest sentit, hi ha un avís des del Servei Meteorològic de Catalunya per intensitat forta durant la tarda de divendres. Una temperatura, com dèiem, molt semblant a la que teníem el dijous, per tant, sense grans canvis. De cara a les properes jornades, sembla que el dissabte i el diumenge hi haurà menys inestabilitat, però encara no acabaran de marxar els núvols i la temperatura sembla que anirà pujant. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.